La lectura que tens entre mans, ara. En aquest moment estic llegint la Bíblia andorrana d'en Vilaró i al mateix temps tinc oberts tres llibres de poesia perquè els vaig llegint en una cosa o una altra l'obra completa de Gerard Vergés. I després tinc una cua de llibres que no me la vull mirar perquè fa faredat la música per acompanyar aquesta lectura. No, no, no acabo de veure, perquè la música m'interessa tant que llavors estaria per la música i no podria llegir. I aleshores, eh, molt sovint el que he de fer és, és tancar la música si és que n'hi ha o deixar-la que sigui una cosa que no, que no l'hagi de sentir perquè si no estaria per la música. El lloc ideal, el paisatge, per a llegir aquesta lectura. A la butaca de llegir, Eh, que, tinc, tinc un, un estudi i en aquest estudi hi ha un lloc on on és còmode estar-me, llegeixo on sigui fins i tot amb un ascensor Una lectura que sempre recomanaries? Em sembla que soc incapaç de, de poder-ho dir, soc incapaç n'hi ha moltes, no? una és impossible Un autor o autora que sempre llegiries? És que és impossible perquè, perquè hi ha tanta gent bona i tanta obra bona que no ens ho acabarem mai, per sort